Bon dia, jo sóc Ramon Redorta, mestre de música, i us presento l'activitat Pim Pam Repicam amb copes musicals. Aquesta activitat és adreçada a nens i nenes de cicle inicial primer i segon de primària i també per a nens de tercer de primària, cicle mitjà. El retorn de l'activitat cal fer-lo per mitjà de l'enregistrament d'un vídeo i, si no pot ser així, per mitjà d'una foto. Comencem. Per fer aquesta activitat necessitarem dos gots o dues copes de diferent mida. Hem de realitzar dues notes diferents. Una nota que ens soni més greu i una nota que ens sonarà més aguda. També necessitarem una cullereta de postres que ens servirà per tocar, per picar amb molta cura les copes o els gots. Aquesta és la nostra baqueta. Nosaltres prendrem de referència una cançó tradicional que és Pim Pam Repicam, en la qual es treballen també dues notes i l'interval de segona major. Que hi ha diferència entre les dues notes, un sol to. Sol, fa... Primer ens aprendrem la cançó. És molt senzilla. I agafarem les notes. Sol, fa... de referència, sí? I... Pi, pam, re, pi, cam, pi, cam, pe, re, pi, cam, pe, re, pi, pam, re, pi, cam, pi, cam, pe, re, i no menjar. Bé, ara ja ens l'hem apresa, és molt senzilleta, oi? I ara ja la podem tocar. Primer tocarem i la cantarem i després només la tocarem. Sí? Primer ens aprenem, abans per això, recordem, refresquem una mica les notes. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, sol, sol, fa, fa, sol, fa. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, sol, sol, fa. Aquestes són les notes. I ara ja podem tocar la cançó. Primer la cantarem i la tocarem, i després només la tocarem. Tot seguit. Vinga, endavant. Pim, pam, re, pi, cam. Pi, cam, pedra, pi, cam, pedra, pim, pam, re, pi, cam, pedra, i no menjam. Ja ho tindria. I aquesta és l'activitat. Espero que us ho passeu molt bé, molt bé, fent aquesta activitat. I res més. Endavant. Vinga. Gràcies.